Bona tarda a tots. Primer agrair-vos la vostra assistència i també al Servei de Biblioteques que ens convidin a participar d'aquesta jornada per poder posar el nostre granet de sorra en aquesta iniciativa tan engrescadora que teniu de les biblioteques inclusives. Per començar, voldria posar-nos en context amb xifres. Crec que és molt important quan parlem de persones amb discapacitat no centrar-nos en el tant per cent que, com podeu veure, si valorem tots els tipus de discapacitats és d'un 7%, sinó que pensem que estem parlant de més de 500.000 persones que tenen algun tipus de discapacitat. Aquests són els usuaris per als que hem de treballar. Però no únicament són aquestes persones, sinó també hem de tenir en compte les persones grans. Aquí sí que caldria que féssim una ullada al tant per cent. És pràcticament un 19% de la població que té més de 65 anys i és un tant per cent que hem de tenir en compte que va en creixement degut a l'envelliment de la població. Així que crec que és una feina la que fareu que pot arribar a un gran nombre de persones. Així, veient aquests números, jo crec que és fàcil adonar-se que la normalitat en la nostra societat és la diversitat. Entendre que hi ha una normalitat que és la que estem nosaltres acostumats és molt complicat. Hem de pensar que són moltes la tipologia de persones amb o sense discapacitat amb les que hem de pensar quan estem pensant en un servei públic, en el vostre cas. La meva intervenció l'estructuraré en 3 blocs. Per una banda, parlarem de les discapacitats, sé que sou perfectament coneixedors, però el punt de vista que nosaltres li volíem donar era que entenguéssiu des de l'àrea de promoció de l'accessibilitat les queixes, denúncies o bé consultes que rebem dels diferents col·lectius de persones amb discapacitat. Farem un recull de la normativa, us la diré molt ràpid, no us preocupeu que no us atabalaré perquè com sé que tindreu aquest material en paper ja la podreu consultar. I després sí que m'agradaria, si tinc temps, parar una mica d'atenció en el que nosaltres diem la diagnosi. Com sabeu, tots els serveis públics i equipaments públics han de tenir un pla d'accessibilitat. La primera eina per desenvolupar un pla d'accessibilitat és tenir una diagnosi. Nosaltres hem elaborat unes fitxes que ja veureu que creiem que són molt fàcils d'anar omplint per qualsevol tècnic de biblioteques, en la que podreu valorar quin és el nivell d'accessibilitat que tenen les vostres biblioteques. No parlo únicament de l'espai físic, també parlem dels serveis que s'hi ofereixen. Quan parlem de persones amb discapacitat visual, hem de tenir en compte que no únicament són les persones que no veuen res, també són les persones que tenen baixa visió. Amb les persones que tenen baixa visió, potser amb intervencions que no comporten una despesa molt gran, no comporten un cost, no parlo només econòmic, molt gran, podem aconseguir que facin ús amb normalitat de tots els serveis. Així que tinguem en compte, quan parlem de discapacitat visual, que hi ha diferents graus de discapacitat visual. Les barreres amb les que es troben aquestes persones, les barreres o necessitats amb les que es troben, principalment és la lectura de pantalles, arribar a la informació escrita, ja sigui, com us deia, per pantalles, ja sigui per la informació en rètols que nosaltres facilitem i després, sobretot, molt important, detectar perills, detectar obstacles, detectar possibles caigudes. Quines són les solucions que des de la normativa s'ofereixen? Doncs bé, la informació que fa referència a avisos d'emergència, la informació amb més rellevància, sempre s'ha d'acompanyar la informació escrita per informació sonora. És molt important, sobretot, que sapigueu quina és la informació que considereu que no és necessària i quina sí que ho és, perquè aquestes persones han de poder tenir aquesta informació en el mateix moment. Respecte a detectar possibles riscos o poder detectar itineraris, com aquí us dèiem, en una biblioteca, i us parlo en una biblioteca, però seria qualsevol equipament, el decret, que ja us explicaré que sortirà, esperem que no dintre de massa temps, el que demanarà és que com a mínim hi ha un itinerari que ha d'estar senyalitzat en paviment com aquest que veieu, que és el d'estries. Aquest itinerari és el que va des de l'accés fins al punt d'informació, perquè a partir del punt d'informació aquella persona ja pot ser atesa personalment, aquella persona ja pot demanar o pot
demanar si la biblioteca té aquells serveis que necessita o bé la persona que està a la biblioteca pot oferir aquests serveis. Així que, com a mínim, aquest itinerari ha d'estar senyalitzat. Quins altres obstacles o barreres ens hi trobem? Hem de tenir en compte que les persones, ara sí que parlaríem amb discapacitat visual al 100% que van amb bastó guia, els subjectes que detecten són els que estan a nivell de terra. Això vol dir que compta quan estem col·locant objectes o com veieu aquesta imatge, aquesta finestra, perquè aquests subjectes ells no els detecten i això són per ells obstacles. I són obstacles que hem d'evitar a tota costa. Penseu que quan estem dimensionant un espai, quan diem el pas mínim, és un pas mínim que és una amplada mínima, que no es pot obstruir amb absolutament res. Fins a quina alçada? Nosaltres diem que a partir de 2,20. A partir de 2,20 ja és un objecte que no representa un obstacle, però des de més a baix d'aquesta alçada del 2,20, si hi ha algun objecte, aquest objecte s'ha de poder senyalitzar també al terra, perquè la persona amb el bastó guia ho pugui detectar. Què més ens hi trobaríem? Les escales. Les escales són també punts que s'han de detectar. Quan parlàvem us faig 5 cèntims, quan parlàvem dels encaminaments, aquest itinerari amb relleu que senyalitzem des de l'accés fins al punt d'informació, el relleu, quan és un itinerari que tu has d'anar seguint, les estries les portes que van en el mateix sentit del pas. Quan aquestes estries ells les detecten en sentit perpendicular o bé són botons, que això ho haureu vist moltes vegades en les andanes dels trens, el que estan detectant és que hi ha un perill de caiguda. Així que és molt important les escales senyalitzar-les, tant a l'arrencada com al final. El mateix passa amb l'ascensor, que sapigueu, a la porta de l'ascensor s'ha de senyalitzar amb aquest paviment. Què hem de tenir també en compte? Pensem que les persones amb discapacitat visual, i això després es repetirà també amb les persones amb discapacitat física, tenen una necessitat d'espai que a vegades quan nosaltres estem projectant pensem quina barbaritat, aquest espai tan gran. No, no és cap barbaritat. Una persona que va amb el bastó guia, que porta un gos pigall o bé que porta un acompanyant, la dimensió que necessita és molt més gran de la que nosaltres ens imaginem i hem de respectar aquesta dimensió. Respecte al gos pigall us voldria fer un incís que moltes vegades ens hi trobem des de l'àrea. Hem de saber que el gos pigall és un dels tipus de gossos d'assistència. Hi ha altres tipus de gossos d'assistència, els gossos que tenen persones amb un autisme, els gossos que tenen persones amb, no sé, són de diferents malalties. Tots aquests gossos estan identificats i a aquests gossos se'ls ha de permetre l'accés a tots els equipaments públics. No se'ls pot restringir l'entrada. Ja us dic, el gos pigall de seguida l'identifiquem. Els altres gossos moltes vegades ens hi trobem que no es detecten i se'ls prohibeix l'accés. No és possible això, se'ls ha de permetre entrar. Quan dèiem les persones amb baixa visió, amb molt poquet podem aconseguir que facin ús de la biblioteca, dels serveis que ofereix la biblioteca amb normalitat, amb una bona il·luminació, amb un taulell d'atenció al públic a l'alçada correcta. Ja sé que a les biblioteques no acostuma a passar, però en molts equipaments ens hi trobem que hi ha el vidre aquest de separació. Això són per a aquestes persones veritables barreres. El poder apropar-te a aquesta persona, parlar-li a prop, inclús tenir la possibilitat de la pantalla poder-la girar perquè puguin veure la informació per escrit. Tot això són eines que no tenen cap cost econòmic i en canvi és simplement un tema de sensibilitzar. Aquí us he fet, jo crec que vosaltres sereu segurament més coneixedors que nosaltres, els possibles productes de suport. Hi ha alguns que són més complexes, com les línies en braille, hi ha altres que són el que dèiem, un cost molt econòmic, el que la biblioteca disposi de lupes. O sigui, això hauria de ser bàsic. Creiem que això no caldria ni dir-ho, s'hauria de tenir. Totes les biblioteques, fossin de la dimensió que fossin de la envergadura que fossin. Hi ha altres productes que són d'ús personal, que el porten aquestes persones, com són les ulleres telescòpiques, però està bé que sapigueu que hi ha tots aquests tipus de productes i més. I després hi ha les noves tecnologies. Les noves tecnologies estan avançant més del que nosaltres fins i tot podem absorbir, però compte perquè
es pot produir una fractura digital en aquest aspecte. No podem pensar que totes les persones tenen opció de tenir una app en el seu mòbil que li permet i així. No, hem de pensar, hi ha persones grans, com deien, que és un col·lectiu molt important, que no poden accedir a aquestes tecnologies. Així que això són tecnologies que han de ser complementàries, però no podem basar-nos en pensar jo considero que ja he complert perquè hi ha aquest tipus de tecnologia. Quan parlem de persones amb discapacitat auditiva, hem de contemplar que hi ha les persones signants, com aquí veiem, que són les persones que fan servir la llengua de signes, o bé les persones oralistes. Les persones oralistes el que fan servir són, us deia, mitjançant lectura labial i també la modalitat oral. Què ens hi trobem? Seria aquí, quasi us diria, com a la inversa de les persones amb discapacitat visual. Tots aquells missatges d'avisos d'emergència o aquells missatges que considereu rellevants han d'estar tant anunciats amb el que diem alarmes sonores com a visuals. Han de poder accedir a aquella informació i tenir... Ara, disculpeu-me, però jo que soc usuària de biblioteques, moltes vegades a les biblioteques, quan arriba un quart d'hora abans de tancar, surt una musiqueta que et diu en un quart d'hora la biblioteca es tancarà. Jo penso, una persona que no escolta, és impossible que li arribi aquest missatge. M'imagino que són persones que són molt atentes, són molt perspicaces i veuen que hi ha moviment i entenen que és l'hora de tancament, però haurien de poder tenir aquesta informació també. Les persones amb discapacitat auditiva són segurament les que són més difícils de reconèixer. Jo aquí us vull mostrar la discreció amb aquestes persones porten la seva discapacitat. Les persones que porten audífons, cada cop aquests audífons són més petits, ja siguin interns, externs o fins i tot alguns que estan acoplats a les ulleres, a la patilla de les ulleres. Per això que és molt important? És molt important que tinguin la possibilitat ells de demanar-vos quins requeriments tenen. És important que vosaltres sapigueu, o ara fins i tot us dic, després us faré un incís amb el tema dels bucles magnètics. El bucle magnètic i la possibilitat d'accedir al bucle magnètic o saber que aquell equipament té bucle magnètic ha d'estar informat. Aquella persona ho ha de saber, perquè sapigueu que les persones que porten audífon, per poder rebre la senyal del bucle magnètic, necessiten tenir la funció T que nosaltres diem en l'audífon, necessiten canviar-la. Si aquella informació no els arriba, és una despesa que esteu fent que no arriba al seu usuari. Així que és important que obrim la possibilitat que aquella persona pugui expressar les seves necessitats. Quan el que us deia del bucle magnètic, aquí us volia fer un incís perquè el bucle magnètic es desconeix molt quin és el seu funcionament. El bucle magnètic és un captador de senyal que es capta a través del micro i el que fa és que l'amplificador neteja el so de possibles interferències i l'amplifica. I aquest senyal s'envia a una espècie com d'anella imaginària que tindríem al voltant. Quan el bucle magnètic és de tota la sala, aquesta anella està instal·lada normalment en el perímetre de la sala, en el terra, no es veu, i aquella persona amb l'audífon, de nou, connecta la tecla T i pot rebre la senyal directament. En el vostre cas, segurament, el que més us hi trobareu és el bucle de taula o de taulell. En aquell cas, com us deia, ha d'estar senyalitzat, l'amplificador està situat a sota del taulell, la senyal es capta a través del micro i s'envia a aquesta anella que diem que el seu àmbit, l'àmbit que recepciona la persona amb l'audífon és pràcticament el que és el taulell, no va més enllà. I després hi ha els portàtils. Els portàtils es fan servir quan no hi ha la possibilitat d'instal·lar tot un bucle magnètic de sala i aquella persona porta l'amplificador penjat i la seva anella està al seu voltant, no va més enllà. Sapigueu que hi ha aquestes possibilitats. Nosaltres sempre defensem que quan sigui possible
s'ha d'instal·lar el bucle de sala, sobretot quan estem fent reformes, per exemple, d'una sala. És tan fàcil com quan tu estàs refent el paviment, instal·lar el bucle magnètic és instal·lar un cable, o sigui, és simplement un tema de sensibilitat, de dir, quan s'estan fent obres, tinguem en compte, igual que tenim en compte l'aigua, la llum, les telecomunicacions, tinguem en compte de passar el bucle magnètic. Respecte a la sordceguesa, segurament és la discapacitat amb la que menys us hi trobareu. És molt complexa, diem que la discapacitat visual és quan la sordceguesa és quan hi ha una combinació de discapacitat visual i auditiva en diferents graus i al final el que provoca és una dificultat de comunicació. En aquests casos, pràcticament, la necessitat de l'intèrpret guia és fonamental. És molt difícil comunicar-se amb aquestes persones sense tenir un coneixement molt especialitzat. El sentit que fan servir és el tacte i aquí tampoc us vull atabalar, ja fan servir la dactilogia tàctil, que és com si estiguéssim escrivint a la palma de la mà, o bé la llengua de signes però amb contacte, o fins i tot diem la llengua oral, que és quan a través de la vibració poden detectar paraules. La discapacitat intel·lectual, aquí nosaltres sempre diem que és molt difícil dir on està la discapacitat intel·lectual, perquè la definició és el que es refereix al funcionament intel·lectual inferior a la mitjana, però la mitjana d'on, de què, de com es fa aquesta mitjana, és molt complicat. Així que nosaltres sempre pensem que qualsevol actuació que es fa pensant en persones amb discapacitat intel·lectual al final acaba repercutint en tots nosaltres. O sigui, tenir facilitat per arribar a la informació jo crec que ens agrada a tots i que ens facilitin entendre la informació, sobretot la més rellevant, és important per tots. Què dèiem? Doncs que poden tenir dificultats, això sí que és cert, de detectar quin és el punt d'atenció. Això sempre nosaltres diem, si és possible, acompanyar amb pictogrames, acompanyar amb imatges. Sembla una tonteria, però aquesta I d'informació blava és un element que ho detecten, que saben on poden demanar ajuda. O sigui, sempre que pugueu i heu de donar informació, intenteu acompanyar-la d'això, de pictogrames, d'imatges, i intentar, també dèiem, que la informació escrita sigui clara, amb lletra gran, que això al final, tornem a dir el mateix, tant serveix per una persona amb discapacitat visual no severa, com una persona gran, com tots els que portem ulleres, vaja. Us oferim la possibilitat que pugueu accedir a una guia que vam fer, que és la guia per a les persones amb discapacitat. Per què? Perquè en aquesta guia el que es va treballar bàsicament era entendre que el més important és tenir una actitud empàtica. Vosaltres que sou gestors de serveis públics és molt, molt important tenir aquesta actitud empàtica i ser coneixedors de la discapacitat. Jo sé que aquí el que us he fet és quasi tocar amb la punta dels dits cadascuna d'aquestes discapacitats perquè és un món molt, molt difícil d'arribar a conèixer-ho completament, però si es té aquesta actitud, si es té aquest interès, nosaltres creiem que es guanya molt, que és la primera barrera que eliminarem. M'he deixat pel final la discapacitat física perquè crec que és el que tots tenim més assimilat, és amb la que s'ha treballat més anys, potser són les persones que són més fàcilment detectables i crec que quan parlem de barreres arquitectòniques tots sabem de què estem parlant. També sapigueu que hi ha una discapacitat física que és la no motòrica, que són aquelles persones que algun òrgan vital els impedeix fer una vida normal, ja sigui malalties cardíaques, malalties renals, totes aquestes persones també tenen discapacitat física, també tenen dificultats per pujar una escala i no van amb una cadira de rodes. O sigui, no ens oblidem, aquest sector també està allà i necessita de la nostra sensibilitat. Jo aquí us posava. Aquestes imatges, no sé si les veieu bé, el que us diria el mateix que hem parlat abans amb les persones amb discapacitat visual. Quan nosaltres dissenyem un itinerari, diem un itinerari ha de tenir com a mínim uns 90 centímetres de pas o 1,20 m,
i aquest ha de ser lliure d'obstacles, això ho dissenyem i fins i tot construïm l'edifici amb aquestes premisses. Però després arribem a l'edifici i comencem a col·locar papereres, comencem a col·locar taules, tota aquella feina que s'ha fet deixa d'estar, perquè aquella persona que va amb cadira de rodes, quan s'hi troba amb aquesta paperera s'acaba de trobar amb una barrera. I és una barrera tan infranqueable segurament com una paret. Així que compte també, sobretot vosaltres, en els vostres espais, el mobiliari és molt important. Quan estem dissenyant el mobiliari de les biblioteques, de conservar aquests itineraris, de respectar-los. Aquí a la imatge, em deixaré després per al final de la porta giratòria, aquesta imatge que veieu de l'escala, aquesta és una altra de les dificultats amb les que ens hi trobem moltes vegades a l'àrea de promoció. Tanta barrera és una escala amb 20 graons com aquell graonet que esteu veient allà de la carpinteria. Una persona que va amb cadira de rodes, potser hi ha persones que tenen una condició física que els hi permet salvar aquell graonet amb relativa facilitat, però moltes de les persones que van amb cadira de rodes per allà tampoc podran passar. Tenen la mateixa barrera en un cas que en l'altre. Us deia que deixava pel final de la porta giratòria perquè sapigueu que les portes giratòries no són accessibles, és que no ho són, funcionen molt bé per moltes altres coses, però no són accessibles i si volem posar una porta giratòria sapiguem que hem de buscar un accés alternatiu. O sigui, nosaltres no prohibirem una porta giratòria, però sí que us direm, si la poseu haureu de buscar un altre itinerari, la normativa us obligarà a buscar un altre itinerari. El de les dimensions, el que parlàvem, tant amb les persones amb discapacitat visual, com veieu, el bastó guia, com amb les persones amb cadira de rodes. Penseu que una persona amb cadira de rodes no únicament es mou cap endavant i cap enrere. Aquestes persones s'han de poder girar. Per poder maniobrar, necessiten unes dimensions que el que dèiem potser ens sembla massa. Moltes vegades quan diem hi ha d'haver un radi de 1,50 m, però 1,50 m, això és una barbaritat, no és cap barbaritat. Una cadira de rodes, per poder maniobrar amb comoditat, per fer un gir de 360 graus, necessita 1,50 m. Així que no ens oblidem d'això, tant en els itineraris com als espais, que en els espais interiors han de poder, aquesta persona que accedeix amb la cadira de rodes, no només ha d'accedir, ha de poder maniobrar i ha de poder moure's per l'espai com qualsevol altra persona. Aquí també us he fet un incís amb el tema de la transferència. Ara disculpeu-me que serà una mica col·loquial, però moltes vegades quan entres en un bany de persones amb disc, un bany que dèiem reservat o adaptat, sembla un espai com lleig, no sé per què, però veus un espai tot buit, amb un inodor allà al fons, lleig perquè encara no s'ha avançat, i tenim tendència a pensar és que és tan lleig i moltes vegades ens hi trobem que agafen i ens col·loquen maceteros, ens col·loquen elements ornamentals per tornar-ho més maco. Si us plau, no ho feu. O sigui, aquest espai que tenim al costat, ens agradi o no ens agradi, és un espai necessari per fer la transferència. Penseu que la transferència d'aquestes persones van des de la cadira de rodes fins a l'inodor. Per això necessiten les barres de suport. Una altra cosa que us dic, compte amb les barres de suport, tenen un manteniment i és molt important aquest manteniment, no és col·loco les barres i me n'oblido, aquestes barres s'han de revisar, que estiguin ben collades a la paret, perquè és una barra que està fent una funció molt important per la persona que ha de fer la transferència. Així que en aquests banys destartalats, entre cometes, com diríem, aquells espais són necessaris. Aquell 1,50 m que dèiem és necessari, no ens hi podem oblidar. Podem intentar avançar en el disseny, i jo crec que ho hauríem de fer, però l'espai és el que realment han de tenir aquelles zones. Després també us volia fer un incís respecte a la porta. No us oblideu mai, si us plau, perquè això no té cap cost econòmic. La porta d'un bany accessible ha d'obrir-se sempre cap enfora, sigui quina sigui la dimensió del bany, perquè és un tema de seguretat. Les persones amb cadira de rodes, quan fan la transferència, és el moment més crític i, per desgràcia, és moltes vegades el moment en què cauen. Si aquella persona cau i queda just en l'àmbit d'apertura de la porta perquè la porta obre cap endintre, nosaltres no la podrem auxiliar, aquella persona. Per això és molt important les portes, els banys accessibles, sempre d'obrir cap enfora o bé ser correderes. Aquest és un altre tema que ho tornem a dir, no té absolutament cap cost econòmic, simplement que ho sapigueu i us en recordeu.
Aquí jo crec que una imatge val més que 1.000 paraules, no? O sigui, aquest taulell d'atenció al públic jo crec que tothom pot veure que no pot ser, que no ens hem d'oblidar que el senyor de la dreta té el mateix dret que la senyora de l'esquerra a poder accedir, a poder comunicar-se. No costa absolutament res que en el taulell d'atenció al públic hi hagi una zona en què aquella persona pugui aproximar-se. Jo us posava aquí un esquema. Hi ha una zona que és la de confort, en què la persona amb cadira de rodes es mou amb certa comoditat. També tingueu en compte que les zones més baixes també són dificultoses per ells perquè tenen possibilitat de caiguda, i les més altes que dèiem que era el metre 40. No ens oblidem que aquest metre 40 també serveix per als nens o per persones de talla baixa. O sigui, al final, el que dèiem, qualsevol adaptació, qualsevol intervenció que fem per persones amb discapacitat, al final acaben comportant més beneficis a sectors amb els que no havíem ni tan sols pensat. Les taules, tinguem en compte les taules, han de poder aproximar-se amb la seva cadira i treballar. I l'altre sector, el que dèiem de les persones grans. Les persones grans al final són persones que afortunadament o tant de bo arribem tots nosaltres, que és com una combinació de totes les discapacitats amb més o menys grau, des de les discapacitats visuals, discapacitat de mobilitat, discapacitat auditiva, així que tornaríem a dir el mateix. Qualsevol acció que esteu fent per persones amb discapacitat acaba repercutint en aquest col·lectiu que ara ja en el 2017 és un 19%, o sigui, compte, jo crec que val la pena fer aquest esforç. Ara ja passaríem al bloc de la normativa. Ja us dic que no us vull atabalar molt perquè sí que aquesta documentació l'Assumpta us l'oferirà perquè vosaltres la tingueu. Només dir-vos que la llei catalana és la 13/2014, que actualment està en desplegament el seu decret, que si tot va bé ja el tenim tancat, està ja en fase de revisió per als diferents departaments. Si tot anés bé, estaríem parlant que en un any el podríem tenir ja posat sobre la taula. En tant aquest decret no s'acaba d'aprovar, continua vigent el decret 135. També us he posat una sèrie de normatives, tant d'àmbit estatal com d'àmbit internacional, com és la Convenció Nacional sobre els Drets de les Persones, la LIONDAU, i el Codi Tècnic. Aquest que veieu aquí a sota de tot és el famós Codi Tècnic, el document DB-SUA. El DB-SUA és un document del Codi Tècnic que es va centrar molt en les obres noves, més que en obres existents. Llavors va deixar com un buit legal que parlava dels ajustos raonables. Deien, en obres existents s'admeten ajustos raonables, sense identificar molt què volia dir un ajust raonable, perquè per al que a mi és raonable, per a una altra persona no ho és. Així que ens hem estat movent una mica en aquesta indeterminació que està costant moltes denúncies o consultes en el nostre departament. El nou decret està treballant perquè això es concreti, es concretarà quins són els ajustos raonables, quin és el termini en el que s'han d'aplicar i com s'han d'efectuar. La llei 13/2014 el que va fer és parlar per primera vegada d'eliminar totes les barreres, no només les barreres arquitectòniques que dèiem, sinó també les barreres de la comunicació i, com no, les barreres actitudinals. Parlar de tots els àmbits, el de l'edificació, el del territori, els mitjans de transport, i per primera vegada es parlava dels productes, dels serveis i la comunicació. I parlava de totes les discapacitats que hem vist abans, incloent-hi les persones d'edat avançada. I per últim, quin era l'objectiu? Arribar a un disseny universal, arribar a un disseny tant dels edificis com dels serveis, com dels equipaments, com vulgueu dir-li, que no necessiti adaptacions. Si comencem ja des del principi pensant en tot aquest col·lectiu, aquell que dèiem que la normalitat és la diversitat, si pensem en aquesta diversitat no caldran després posar aquests parxes que de fet no ens agrada a cap de nosaltres. En la llei 13/2014, per primera vegada es va plantejar un tema, que era hi ha dos nivells d'accessibilitat per la llei. L'accessible, que són aquella
dèiem, aquell entorn, procés, producte o servei que era completament accessible, i aquest, evidentment, és exigible a tots els serveis o edificis d'obra nova, i després parlava d'un segon nivell, que és el practicable. El practicable és un nivell d'accessibilitat que, disculpeu-me, de l'accessible, concretament parlava que s'ha de garantir la utilització autònoma, la utilització segura, evidentment aquests dos conceptes no els podem perdre tampoc en el practicable, però també parlava amb comoditat. Doncs bé, el practicable el que deia és, pensem, donem un marge de maniobra, donem un marge d'actuació per a aquells edificis existents que potser no poden arribar a l'accessibilitat plena, però poden ser accessibles en el que diem nosaltres practicables. El practicable també les persones amb cadira de rodes, per exemple, poden accedir, però llavors no tenen ja 1,50 m, tenen 1,20 m. Ja em direu, però no havíem dit que era 1,50 m el que necessitaven? Sí, necessiten 1,50 m, 1,20 m. Aquestes persones moltes vegades el que troben és que han de plegar el reposapeus, han de fer les maniobres una miqueta més de dificultat. O sigui, per nosaltres no és l'òptim, l'òptim és que és l'accessible, però es va plantejar aquesta possibilitat de en els edificis existents poder arribar a un nivell practicable. Sobretot us he posat en vermell, no s'admet un grau en cap dels dos casos. O sigui, no. Així com el decret 135 sí que parlava d'un petit grau, sapigueu que no s'admet. Des de la llei 13/2014, i així va quedar establert, no hi és admissible cap grau. Després aquí us he fet un recull d'una sèrie d'articles que ja us dic, no us diré, o si no passaré a llegir-vos perquè això ja ho fareu vosaltres amb tranquil·litat. A l'article 26 parlava dels serveis públics, disculpeu, m'he saltat. A l'article 25 que parlava dels serveis públics i parlaven aquí, si us fixeu en el punt 3, una cosa molt important, i jo crec que ja s'ha comentat anteriorment, en informar a les seves pàgines web del nivell d'accessibilitat. És molt important que informeu, és molt important que aquella persona que va a la biblioteca sàpiga abans d'arribar quins serveis s'ofereix la biblioteca, si està o no està adaptada, si podrà accedir a tots els espais, i això s'ha d'informar des de la pàgina web. Per descomptat, llavors la pàgina web ha de ser accessible, o sigui, és el primer pas. A l'article 26 ja parlava de serveis d'ús públic. Què vol dir? Quina diferència hi ha? Un servei públic és un servei que és de propietat pública, en una biblioteca pública, però també hi ha serveis d'ús públic, hi ha serveis que són de titularitat privada però estan fent un servei d'ús públic. Aquells serveis han de complir igual que la resta. I aquí parlava dels de nova creació, com dèiem, al nivell accessible, que han de tenir l'accessibilitat plena, i llavors deia, en els existents s'ha d'assolir progressivament el nivell màxim d'accessibilitat al que puguin arribar, en base a què? Als ajustos raonables, el que dèiem. Aquest camp que ha quedat així una mica que no sabem molt bé, moltes vegades hem de lluitar perquè nosaltres pensem que sí, un propietari pot considerar que no, i això afortunadament, ja us dic, en el nou decret quedarà completament resolt. També hi havia l'article 35 en què es parlaven les activitats culturals i deien que s'havia de garantir, deia concretament, gaudir-ne, comprendre's i participar-hi. Com a mínim, jo crec que vosaltres en totes les activitats que plantegeu heu d'intentar que això sigui possible. Els plans d'accessibilitat, és el que us comentava abans, després tornarem. Com sabeu, tots els equipaments i els serveis d'ús públic necessiten tenir d'un pla d'accessibilitat, més o menys complexa, però l'han de tenir. I el primer pas serà fer la diagnosi de en quin punt estem d'accessibilitat. Per això, després ens aturarem a les fitxes diagnòstiques. Després hi havia 2 articles que parlaven de la formació del personal. Sapigueu que és molt important aquesta formació i que aquesta formació ha de ser continuada. No només ha de ser una formació puntual per cobrir expedient, no. És una formació que ha de ser continuada. I aquí, en l'article 28, deia una cosa que era molt interessant. Deia, s'ha de prestar orientació i ajuda personalitzada si ho sol·liciten. Hem d'oferir-los que ho demanin. Si aquella persona és prou autònoma per moure's, no cal que nosaltres forcem la situació. Hi ha moltes persones que no necessiten que les ajudem, sobretot si l'espai és adequat. Així que nosaltres hem d'oferir la nostra ajuda i ells ho han de sol·licitar. I passem a les fitxes diagnòstiques.
Aquestes fitxes, el primer pas seria, us explico, estan estructurades, hi ha un primer bloc, que són les dades generals del vostre equipament, en aquest cas de la biblioteca, un segon bloc que seria els serveis que ofereix la biblioteca, i després ja passaríem a l'entorn físic i a l'edifici pròpiament dit. Quan parlem de les dades de l'equipament, en aquest cas de la biblioteca, jo us posava èmfasis en el responsable de l'accessibilitat en l'equipament. Dèiem, era aquella persona que quan s'està col·locant al terra diu, compte que no ens costa res passar el cable del bucle magnètic. Aquella persona és important que estigui, igual que tenim tots assimilat que la persona que porta riscos laborals és una persona que, a part d'altres feines que fa, és l'encarregada dels riscos laborals. Jo crec que no és difícil pensar, un dels tècnics de la biblioteca és la persona que quan hi ha una activitat pensa en l'accessibilitat i busca la millor solució possible. En aquest mateix bloc també hauríeu de contemplar, perquè, disculpeu-me que m'he oblidat d'explicar-vos, aquestes fitxes diagnòstiques no deixen de ser com una espècie de checklist que hauríeu de passar. Vosaltres hauríeu de tenir aquestes fitxes i anar mirant dintre del vostre equipament o dels serveis que oferiu i aneu dient, ho tenim, no ho tenim, o ho tenim parcialment. I això us servirà, quan acabeu ja de passar aquesta fitxa, pots allunyar-te d'ella i dir a quin nivell d'accessibilitat estem actualment i a on crec que hem d'incidir més en les actuacions perquè estem fallant. L'atenció al públic, la formació, també s'ha de recollir en aquestes fitxes. Els serveis que oferiu, des del material de difusió, si és o no accessible, el material evidentment més rellevant, no tot el material. Vosaltres podeu discriminar què és el que considereu que sí i què és el que no. També parlàvem del fons inclusiu, quines eines teniu, jo no m'extendré més perquè crec que a la jornada hi haurà persones que explicaran millor. Jo simplement aquí havia recollit algunes, la lectura fàcil, si teniu material en lectura fàcil, si teniu material en braille, aquest seria el moment de recollir tot això. Si es disposen productes de suport, aquells productes que parlàvem, recollir quins productes de suport té la biblioteca. Si l'establiment té bucle magnètic, si el té instal·lat i on el té instal·lat. Si hi ha activitats inclusives o adaptades, aquí es recolliria. La pàgina web, molt important el que dèiem, la pàgina web ha de ser accessible. Per valorar l'accessibilitat de la vostra pàgina web, jo aquí us he recollit una sèrie d'eines que passen automàticament per la pàgina web i us diuen si ho és o no. En una pàgina web accessible, per posar-vos un exemple, per exemple, les imatges han d'estar descrites. O sigui, una imatge que vosaltres esteu insertant ha de tenir un text escrit perquè la persona amb discapacitat visual sàpiga què hi ha en aquella imatge. Aquest és un entre molts d'altres trets que detecten aquestes eines de revisió automàtica. El que dèiem, informar de les vostres condicions d'accessibilitat a les pàgines web i els missatges per megafonia. Tinguem en compte visual i sonor. Hem d'acompanyar de tots dos. Passaríem ja a l'entorn de l'edifici. Jo crec que això l'assumpte també ha fet una mica 5 cèntims. Quan comencem a mirar quin és el nostre nivell d'accessibilitat, abans d'entrar dintre de l'edifici hauríem de mirar a l'entorn de l'edifici. Si tenim o no transport públic, si hi ha o no places d'aparcament, si l'itinerari entre aquesta plaça d'aparcament i l'accés a l'edifici compleix uns requeriments d'accessibilitat. Jo tot això ja us dic que com vaig malament de temps no us passaré a dir, però aquí a les fitxes ho teniu. Quines són les dimensions dels aparcaments que estan reservats i si complim o no complim. Quan passem, aquí us mostrava una imatge que tingueu en compte que els aparcaments per persones amb discapacitat poden ser en bateria o en línia i l'espai de reserva, l'espai d'apropament que diem, estarà en una banda o darrere en funció de com sigui l'aparcament. I sobretot senyalitzat tant vertical com horitzontalment. Quan parlem de l'accés, primer hem de definir si l'accés principal és o no és accessible, que bàsicament hem dit no hi ha cap barrera arquitectònica. Un minutet. És que... Jo per vosaltres. Heu de determinar si l'accés és o no accessible, si no hi ha cap barrera, que això vol dir
tenim o no tenim graons, la porta compleix els 80 centímetres com a mínim que ha de tenir, està correctament indicada, pot succeir que no sigui l'accés principal, l'accessible, que tinguem un accés secundari. Aquest accés secundari s'ha d'informar a l'accés principal, aquelles persones han de saber on està l'accés principal. Bé, com no tinc més... Disculpeu, això sí que l'assumpte m'haurà de perdonar. Heu de tenir en compte, quan parlem de l'espai lliure a cada banda de la porta. Una persona amb cadira de rodes, penseu que ha de fer la maniobra d'obrir la porta tirant enrere. Així que aquell 1,50 m o 1,20 m, si estem parlant de practicable, és molt important i l'heu de tenir en compte quan la persona està obrint la porta, perquè moltes vegades tenim tendència, com veiem en el plànol on està la porta, diem 1,50 m, 1,50 m, no. Hem de pensar en que obri la porta i que tingui prou espai com per girar, o sigui, el 1,50 m sense envair l'apertura de la porta. Aquí us explicava. Les rampes, no només és una rampa que està superant 3 graons, també és una rampa que està superant un únic grau. Això també és important. Quan tenim en un accés principal, quan tenim una barrera arquitectònica, hi ha 3 elements en com superar-la. A través de la rampa, a través d'una plataforma vertical, que poden ser plataformes tancades o aquestes que veieu obertes, tenen un funcionament molt similar a un ascensor, o a través de plataformes inclinades. Per nosaltres la plataforma inclinada és l'última de les solucions, perquè és potser la menys intuïtiva, la que costa més. Tant la rampa com la plataforma vertical funciona perfecte. L'únic que la rampa és que ens agrada a tots, perquè quan jo veig unes escales i al costat tinc una rampa que és còmoda i àmplia, jo camino per la rampa, m'agrada més. O sigui, que si podeu pensar en una rampa, endavant amb la rampa, jo us encoratjo perquè és l'element que és per tothom. Aquí us posava els paràmetres que els tindreu quan una rampa és accessible, quan una plataforma és accessible, són dimensions que ja vosaltres podreu valorar quan esteu fent el vostre checklist. Els itineraris, hi ha 2 tipus d'itineraris, els verticals i els horitzontals. Parlem d'itinerari vertical quan hi ha 2 plantes o més, o sigui, hi ha diferència d'alçada. I els itineraris horitzontals quan és un únic itinerari en el que poden haver desnivells. Quan parlem d'itineraris verticals heu de contemplar també l'ascensor. Per primera vegada entra en funcionament l'ascensor com a element prioritari a qualsevol altre. La plataforma vertical també és admissible, perquè la plataforma vertical té uns requeriments més petits d'espai. I la inclinada és la que costa més per al que us deia, perquè té un funcionament més lent, menys intuïtiu. Aquí us mostrava amb l'ascensor. Ara, disculpeu, una altra cosa que també. Moltes vegades pensem que el mirall aquell de l'ascensor és un element ornamental. Aquell mirall de l'ascensor és com el retrovisor de les persones que van amb cadira de rodes. Quan una persona entra amb la seva cadira de rodes, entra frontalment i moltes vegades, pobrets, els hi fem uns ascensors que no poden ni girar. Per sortir, necessiten d'aquell mirall per saber que no està topant, així que no és un element ornamental, és un element imprescindible per ells. Moltes vegades ens oblidem de per què fem les coses. Aquesta és la utilitat del mirall. Aquí us posava imatges de les plataformes. A la plataforma inclinada no us oblideu del seient. Aquest seient, us en recordeu que us parlava de les persones amb discapacitat física no orgànica, que no és motòrica. Són aquestes persones que no poden pujar escala, però una plataforma inclinada són molt inestables si no vas amb la cadira de rodes. Llavors, aquestes persones necessiten d'aquest seient. Tornem a repetir, és una mesura que no té cap cost. Quan tu contractes una plataforma inclinada, dius, vull que tingui seient, i no té cap cost. És simplement en recordar-se, que aquell responsable d'accessibilitat se'n recordi, compta amb el seient. Els itineraris horitzontals, aquí els teniu tots recollits, i el mobiliari. El mobiliari no... Us ensenyo les imatges directament per el que dèiem, el mostrador ha de tenir un espai accessible. Un espai accessible vol dir que el taulell el tenim com a molt a 70-75 centímetres i per sota tenim un espai lliure en el que la persona es pot aproximar, que té bucle magnètic, que tenim els encaminaments i sobretot una altra de les coses, si el nostre equipament té molta complexitat i té un plànol guia, no ens oblidem que potser posar-li relleu
tornem a dir, no té absolutament cap cost i la persona amb discapacitat visual es pot orientar amb una certa facilitat. Quan estem fent el plànol, fem-lo ja pensant en aquestes persones. Les cambres higièniques, aquí ja veig que no podré estendre molt, aquí teniu tot recollit, tots els paràmetres que calen. Aquí teniu la cambra higiènica que dèiem accessible, que té el doble espai de transferència, i vosaltres direu, per què es demana doble espai de transferència si amb un espai de transferència com és la practicable ja n'hi hauria prou? Perquè no totes les persones que van amb cadira de rodes tenen la mateixa facilitat per fer la transferència amb el costat dret que amb el costat esquerre. Llavors, per aquest motiu, des del Codi d'accessibilitat, des del Codi Tècnic al nou decret d'accessibilitat es demana el doble espai de transferència perquè has de donar l'opció que aquella persona faci la transferència des del costat amb el que pugui fer-la, perquè és el que dèiem, és una maniobra que és delicada. En el practicable, per desgràcia, no hi ha més espai, amb un espai ja n'hi hauria prou. I a l'usable, aquest us el poso, però sapigueu que us heu d'oblidar completament. Us heu d'oblidar perquè no volem que el feu. Una cambra higiènica usable és només en establiments molt, molt, molt petits que realment justifiquen que és completament impossible poder distribuir una d'aquestes cambres. Però jo tenia l'obligació de dir-vos que existeix i que quan es justifica l'àrea de promoció de l'accessibilitat ho ha acabat matent. L'espai de transferència, el que us deia, ja us he posat una imatge molt lletja, però a vegades ens hi trobem de més maques. No és un espai per deixar coses que sobren, és un espai que té una utilitat i que ha d'estar lliure, sempre. En molts dels vostres casos us hi trobeu que esteu en edificis catalogats, perquè moltes biblioteques estan en edificis catalogats. Què passa amb un edifici catalogat? Jo tinc 2 escales a l'entrada i és una façana que està recollida en el catàleg municipal i que no em deixen tocar ni una pedra. Teniu tota la raó. Per això la normativa sí que va recollir que en els casos d'edificis catalogats s'admet una certa flexibilitat, però això no vol dir que no s'hagin de complir uns requeriments, perquè sempre hi ha eines. Aquí us he mostrat, la tecnologia va avançant molt. Ara hi ha des de plataformes que queden emmascarades en el terra i pugen. No són molt estables, aquesta és la realitat, però han salvat la barrera. O fins i tot pensar en l'accés secundari. Podeu pensar en una entrada per una altra banda on sí que és admissible col·locar una rampa. Plans d'emergència, si us plau, no us oblideu. Les persones amb discapacitat han de poder evacuar també de l'edifici. Pensem què passa en aquelles persones, com funcioneu. I ja un cop, diguéssim, amb això ja heu acabat la vostra fitxa diagnòstica i ja diem, ara ja tinc fet els deures, ara vull veure on estic. Els graus d'accessibilitat nosaltres els hem classificat d'aquesta forma.